És que en 30 segons fer un resum del mim dels espectacles que més m'han influït, que seran uns 36 o uns 236, jo soc molt xerraire, no puc dir això en tan poc temps. Si de cas, en lloc de recordar un espectacle, vaig a recordar una presència, val? Una presència. Jacques Lecoq. Això és per mi el record més fort de tot aquest temps. Ja està. Bon dia. Des del periòdic L'Expressió volem donar l'enhorabona al MIM per els seus 25 anys. Felicitats. Jo farà una vintena d'anys aproximadament que vinc a cobrir el MIM. Normalment al principi venia com a corresponsal de Ràdio Televisió Valenciana a la comarca i ara últimament com a Ribera Express, i la veritat és que és un dels gojos principals que gaudisc al llarg de l'any. Em refereixo a espectacles culturals. Quan ve el MIM, la veritat és que vinc amb molt de gust i fins i tot sempre convide algun amic o alguna amiga. Soc Rafa Ridau i m'han dit que vos diga què és el MIM. El MIM és... Són 25 anys acudint al Festival de MIM. El MIM és molt més que el MIM. Després de 25 anys de MIM, el nom de Sueca va indefectiblement lligat al món del teatre. Tot això ha sigut possible gràcies al treball d'Abel al capdavant de tot l'equip d'organització de la mostra. Però el més important, jo crec que el més important que s'ha aconseguit en aquests 25 anys ha sigut que heu sigut capaços d'apropar aquesta disciplina artística al poble. Jo vinc al MIM des de fa 20 anys, jo treballava abans a les províncies. Jo crec que el MIM per als periodistes sempre és una data molt important perquè ens divertim. Ens divertim en el llenguatge gestual. Crec que per al poble de Sueca és un gran invent, com diríem, no? Perquè el carrer s'ompli de gent que participa en un esdeveniment únic al País Valencià, inclús a l'Estat. Jo tinc 3 opinions, 2 d'elles són solidàries. La primera és la mateixa opinió que ha donat la persona que ha parlat abans de mi i amb la qual coincideix. La segona és que és un èxit mantindre això durant 25 anys i és com un oasi dins d'un desert cultural. I la tercera opinió és l'opinió de la persona que va parlar a continuació. Per a mi sempre ha sigut un misteri com en una ciutat que li agrada parlar tant en veu alta faça un festival de MIM que és l'art del silenci. Però l'esperit bufa on vol i sobretot Abel Guarino només n'hi ha un. Per tant, el MIM és una cosa fantàstica perquè ha permès durant aquests 25 anys descobrir nous valors, confirmar els que ja s'havien obert camí i en definitiva descobrir noves formes d'expressió i noves sensibilitats, que és per al que serveix el teatre en una paraula. Soc Pura Matosses, gerent de Sueca Televisió. Porto des de la primera edició del festival enregistrant imatges, primer com a productora, després com a mitjà, la qual cosa m'ha permès ser una espectadora de primera línia, cosa que m'agrada molt, la veritat. Sempre he pensat que entre festival i poble de Sueca es produïa una simbiosi, baix al meu punt de vista, molt beneficiosa per als dos. Pense que el poble de Sueca al festival li aporta precisament aquesta essència de poble que encara conservem. El MIM condiciona molt a la tele perquè és una setmana en la que no parem. En la tele treballem bàsicament, tots els treballadors treballem bàsicament per al festival. No fem altra cosa que gravar les actuacions, que fer entrevistes a les companyies, gràcies a la gent de premsa que ens ajuda molt a contactar amb elles. Recordo que al principi, quan jo vaig entrar, hi havia un xicón de premsa que ara fins i tot és eurodiputat i tot. Pues, en primer lloc, felicitar a l'amic Abel Guarinos i a tot el seu equip per estos 25 anys de la Mostra Internacional de MIM de Sueca. Jo, que tots els anys he escrit alguna cosa en el setmanari local, recordo molt bé el primer any 1990 en què en la placeta Fonda es representava l'obra Elvis, que era una comèdia musical del grup Jacara Teatre. Repetís que felicitar-los i que vagi avant i segueix cap als anys aquesta Mostra Internacional de MIM. Vaig treballar en el gabinet de premsa de la Mostra de MIM de Sueca en l'any 99 i després també en l'exposició que se va fer amb motiu del 15è aniversari en l'any 2004.
tinc dos records, encara que guarde també totes les experiències que vaig viure estos anys, i estos dos records són això i una de les imatges que se varen exposar en esta retrospectiva. Jo vaig treballar 5 anys a premsa del MIM. Una experiència molt bona, de fet una de les millors de la meva vida, pels companys, pels espectacles, per la gent que venia de les companyies, fins i tot pels periodistes. Res, que encara ho enyore i no tinc paraules. Bé, la primera vegada que vaig vindre al MIM va ser la 4ª edició i hi ha un record molt important perquè jo vaig conèixer a Jacques Lecoq així en el MIM i vaig fer una entrevista que va ser una de les entrevistes més importants que he fet en la meva trajectòria a nivell teatral. I també el gelat de formatge del reduït, que crec que ha sigut una part important en mi del que ha sigut vindre així al MIM. Soc Pep Granell i vaig tindre el plaer de ser fotògraf oficial en l'any 2012 i també comissari de l'exposició col·lectiva de fotografies El públic que és el MIM en l'any 2013. La millor imatge que jo tinc del MIM és poder veure les places i els carrers plens de gent gaudint dels espectacles. Que sigueu feliços en els vostres 25 anys, que en compliu molts i molts més, i això, enhorabona i felicitats. Gràcies, MIM. M'agrada el MIM perquè em fa riure i em fa imaginar. M'agrada el MIM perquè m'emociona i desperta el xiquet que tots tenim dins. Per a mi és un plaer treballar per a la Mostra Internacional de MIM, igual com ho és també ser una espectadora més. Felicitats, MIM! Enhorabona per estos 25 anys i que en vinguen molts i molts més. Ah, hola, m'heu pillat en meitat de la feina. Bueno, soc Òscar Luna de l'equip de redacció de Fiesta Cultura i simplement volia afegir-me a la celebració d'aquests 25 anys de Mostra Internacional de MIM a Sueca i donar-vos al mateix temps les gràcies per haver-me deixat compartir amb vosaltres la vostra mostra, per haver-me deixat descobrir companyies, conèixer gent, com per exemple aquell moment que serà inoblidable per a mi, aquella nit amb Eugenio Barba, una persona a la que admire. Bueno, això, simplement reiterar la meva felicitació per els 25 anys, que en compliu 25 més, i si no vos importa em quede la meva feina de redacció, que com vosaltres sabeu és duríssima. Saludos desde el Perú con el Machu Picchu al fondo. Si pienso en la Mostra de MIM de Sueca, me acuerdo hace 16 años con la boca abierta, con aquella compañía francesa Jovitum, contando aquella historia en la plaza con los cables por el aire. Me acuerdo de Xavi Castillo, que casi estaba empezando contándonos aquellas historias de Jordiet en la programación del LOG. Me acuerdo de Abel Guarinos, del director del festival, lanzando un zapato al aire en la presentación de un monográfico que hicimos para el programa Coctul. Y me acuerdo mucho de Marilí Martín, su jefa de prensa, que nos trataba con un cariño enorme y que nos hacía amar a ese festival tan maravilloso. Larga vida al MIM de Sueca. Las cosas no son siempre lo que parecen. Jo recorde quan Abel Guarinos em va dir «I tu no voldries col·laborar en comunicació i premsa del MIM? Tu no has estudiat alguna d'això?» I jo li vaig dir «Home, clar, això és lo meu». I des de la 20a mostra, primer amb Esther Pinter, amb Carol, ara amb Marta Borja, que encara estic ací. Hola, soc Verònica Marc de Levante Televisió i com enguany la Mostra Internacional de MIM està d'aniversari hem volgut confeccionar este fanalet per a desitjar-li al MIM de Sueca moltes felicitats per complir 25 anys. Enhorabona. Muy buenos días desde la redacción de Onda Cero La Ribera. Destacar que enhorabuena por esos 25 años del MIM de Sueca. Espero seguir viendo que se sigan cumpliendo muchas más ediciones. Y si tengo que destacar alguna de las actuaciones que he visto a lo largo de estos años, tal vez destacar la de degustación de Titus Andronicus de la Fura dels Baus, una actuación en la que
el espectador está inmerso dentro de lo que es la representación, desaparece lo que es la cuarta pared en el escenario y estamos, en este caso estábamos rodeados de 4 pantallas gigantescas para ver el desarrollo de lo que fue la función. Me gustó muchísimo. Hola, soc Marta Borja, cap de premsa del MIM de Sueca, i volia agrair a tots els mitjans de comunicació que any tras any esteu ahí per a donar visibilitat i divulgar aquest festival. Gràcies. Tant com jo disfrute fent el meu treball. Moltes gràcies i amunt el MIM! Soc Salvador Vendrell i he seguit la mostra des del primer any. Els seus 25 anys són un exemple que les coses es poden fer bé. Per a mi és una molt bona manera de començar el curs. Soc Francesc Vera, fotògraf de la Mostra Internacional de MIM a Sueca en 14 de les 24 edicions realitzades fins al moment. D'entre totes les fotografies fetes, moltes de les quals en resulten bastant suggeridores, si haguera d'escollir-ne una que representara d'alguna forma el que el festival significa per a la ciutat de Sueca, potser em decantaria per la que vaig fer l'any 94 del MIM a l'Endinyó, mentre es maquilla davant del públic a la plaça de l'Ajuntament i en la que el seu fill se'l mira realment encuriosit.